amb el poder dels 4 déus per tancar el diable malvat Tenko! Ràbia sagrada! Això és tot? De debò us penseu que em podreu vèncer? No permetré que em tanqueu tan fàcilment. Desapareix. Fushigi Yugi, el joc misteriós. El nen silenciós. Què vols dir? Ara t'ho explicaré. En total, les boles del record són 7. Fins ara en Tamahome n'ha recuperat 2. La d'en Chichiri i la meva. Exacte. Perquè vosaltres 2 esteu vius. Però en Hotohori i els altres no han aconseguit renéixer. I per això no estan en possessió de les boles. Tot això es deu als poders malignes del diable que ho impedeix. Un obstacle? Els poders del diable. Escolta, i què passarà si no trobem aquestes pedres? Més que no trobar-les, ara ens hauríem d'amoïnar que les pedres no caiguin en mans del diable. I si el diable troba les pedres? No podrà recuperar mai més els records. I si el poder del diable es fa encara més gran, en Tamahome desapareixerà per sempre. Que jo desapareixeré. Renoi, què passa? És un terratrèmol. La muntanya de Taikyoku. Taitsu, què passa ara? Ha arribat fins aquí. La seva força ha arribat fins a la muntanya. Taitsu! Miyaka! Miyaka! Miyaka, ens hem salvat. Estàs bé? No respira. Espera un moment. Miyaka! Obre els ulls! Desperta't, Miyaka! Que bé. Sembla que no t'has empassat gaire aigua. Miyaka. Ei! Ostres, Chichiri, no m'espantis! Chichiri. Tranquil·la, ja ha passat. Miyaka! Taka! Miyaka! Què ha passat? Esteu tots bé? Sí, estic bé.
I els altres? Estan tots escampats per aquí i per allà, però estan bé. La Taitsu ens ha ajudat a sortir disparats amb els seus poders. Aquella explosió... La muntanya de Taikyoku ha estat envaïda per un núvol fosc i no es veia res. I ara on som? A l'imperi de Conan, al llac Taichi. Miaka, Miaka. us ho deixo a les vostres mans. Anem al Palau Imperial. Hem de trobar les boles sigui com sigui. No ens deixarem vèncer per aquell diable. Molt ben dit. Tens tota la raó. Tasuki! Doncs som-hi, fem via! Si ens quedem aquí no en traurem res de res! Tasuki, des de quan has après a nedar? M'enfonso! Resultat de les eleccions del Consell d'Estudiants. Delegat Ren Shigio. Subdelegada Yui Hongo. És cosa teva, oi? No sé de què em parles. No facis el despistat. Per què has volgut que fos la subdelegada? És normal. T'has presentat com a candidata. Està bé. Ja veig que és inútil preguntar-t'ho. Yui, ja és molt fosc. Vols que t'acompanyi? Adéu. T'ha anat d'un pèl. Has pres mal? Hauràs d'anar més en compte. Si no, el Seiryu et podria tornar a devorar. Però tu... Però tu qui ets? Ara mateix t'ho diré. El meu nom és Renho. Els teus amics i jo som enemics. Miaka! Hi hem arribat! Feia molt de temps que no veníem! No ha canviat gens. La batalla que va tenir lloc ara fa 2 anys ja ha passat a la història. No en queda ni rastre. Quina passada! Sembla com si estiguéssim a l'antiga Xina. Renoi! Ha reaccionat igual que si no ho hagués vist mai. Hola! Esteu també! Que bé, m'alegro molt de veure't, Nian. Com que no us he vist a la muntanya de Taikyoku, estava ben amoïnada. Ostres, què és això? Mira que ets pesat. Podries recuperar una mica més la memòria. Oh, és en Chichiri i en Tamahome també. Fins i tot ha vingut la sacerdotessa de Suzaku. Sense veure, senyor ministre. Ah, i en Tasuki també. Massa tard. Una pedra? Us referiu a una pedra? Exacte. Per ara no en sabem res més. Entesos, ja ho faré saber a tothom i que la busquin immediatament. Soldat, A les ordres. canviant de tema, Chichiri, si no teniu pressa per marxar, que ens faríeu el favor de quedar-vos aquí durant una temporada. Què? Vol que em quedi al Palau Imperial? Sí, he fet tot el possible per reconstruir l'imperi de Conan, però gairebé ja no em queden forces. Tot i així no aconsegueixo aixecar els ànims del poble. La gent està desanimada. És per la mort d'en Hotohori? És com si a l'imperi de Conan encara li faltés un pilar. Què se n'ha fet de la Hoki, la que s'assemblava tant a la Noriko? Bé, ja ha passat 1 any i mig des que l'emperadriu va donar llum al petit príncep, i des de llavors no ha sortit més de la seva habitació, ni ha obert la boca. Ja ha passat 1 any i mig. Senyor ministre, on és la Hoki? Deixi'ns-la veure, sisplau. Sisplau. Sacerdotessa, no sap com li agraeixo aquest gest. Però abans... Abans em puc menjar això? És aquí.
Ni tan sols la puc acariciar. Té el cor trencat. No ha pogut superar la tristesa de perdre en Hotohori. L'estimava tan profundament. Hoki, perdona'm. Aquí fem nosa. Deixem que estiguin sols. En Hotohori havia tornat, doncs? És gràcies als poders de la Taitsu. Els altres també deuen haver tornat cadascun al lloc que li pertany. Ja ho entenc, em quedo més tranquil·la. Què hi farem? Haurem de buscar la pedra nosaltres. Em sap greu. Chichiri, la pots trobar? Oh, mira, em sembla que en aquest cas no puc fer servir els meus encanteris. No ens queda més remei que repartir-nos les habitacions. Atureu-vos! No hauríeu d'anar cap allà! Quin mal. Ja ho crec! Maleït barret capgros! Altesa, sisplau. Ai, que bufó! No li diguis res d'això al teu pare, entesos? Altesa, això vol dir... Que és el fill d'en Hotohori? Vet-ho aquí. De debò? Realment és molt maco. Esclar, és el fill d'en Hotohori la Hoki. Us ho prego, tornem a la vostra habitació, Altesa. Us prometo que no intentaré tocar més aquest peluix. Hola, preciós! Oi que no sabies que fa temps vaig regalar aquest peluix tan bonic al teu pare? Tranquil, no te'l prendré pas. Com et dius? No t'agafen ganes de clavar-li un mastodont? Sacerdotessa, és inútil que li parleu. El príncep Boshin no pronunciarà ni una sola paraula. Igual que la seva mare, l'emperadriu, ha tancat la boca per no parlar. Segurament comprèn tot el que nosaltres diem, però... Què significa això? Hotohori, fes el favor de no aparèixer de sobte! No em pots veure, però sóc al teu costat. S'assembla tant a mi quan era petit. És tan maco. I se'l veu una criatura tan espavilada i plena de talent. Oh, que cregut. Quin talent. Cregut. Oh, vigileu, allunyeu-vos tots d'aquest ninot! Què és això? Oh, és un monstre malvat, molt malvat. Miyaka! Sisplau, no ho facis, Boshin! Altesa, el ninot. Deixeu anar el ninot. Els poders no em responen. No ho puc fer. Si faig un encanteri, afectarà en Boshin i el perjudicarà. La meva flama tampoc serveix. Boshin! Altesa! Ha posseït el seu cos. Tazuki! Gràcies. I ara? Això no és res. Surt d'una vegada, que peses!